Benvingudes i benvinguts. Dissabte, 30 de juny, va començar a Lleida la marxa cap a la independència. Unes 4.000 persones, convocades per l'Assemblea Nacional Catalana, van recórrer el camí que separa els Camps Elisis fins a arribar a la Seu Vella de la ciutat. L'acte va consistir en la lectura del manifest de la marxa, que va comptar amb la participació de nombrosos polítics, artistes i professionals que han donat suport a l'Assemblea Nacional Catalana i a la pròpia marxa cap a la independència. Hi van ser, entre molts altres, en Lluís Llach, Patricia Gavancho, Antoni Strubel, Joan Tardà, Jaume Vallcorba, en Ferran Requejo, en Quim Torra, en Joan Reig, l'Oriol Grau, Xavier Garcia, l'Oriol Domènech. L'acte va comptar també amb les actuacions del grup El Tall i el grup Bombobos i la cantant Meritxell Gené. Avui parlarem sobretot de Lleida i també d'altres actes que s'han fet al territori i intentarem explicar-vos una miqueta quina és l'agenda prevista de la marxa cap a la independència d'aquesta setmana. Per parlar de l'acte d'inici del que calgui, doncs avui contem amb la presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana, Carme Forcadell. Hola Carme, gràcies per haver acceptat la invitació per venir a comentar-nos una miqueta tot l'acte de Lleida i altres coses que també sortiran. Si et sembla, el que podem fer, com que hem de comentar una miqueta aquest acte de Lleida, doncs tenim preparat un resum que ara ens poden passar i després en parlem una mica. Molt bé, d'acord. Endavant doncs amb el resum. La marxa cap a la independència ja ha començat. El primer gran acte de l'Assemblea Nacional Catalana ha portat a 4.000 persones a concentrar-se a la Seu Vella de Lleida. És el punt de partida d'una marxa simbòlica per tots els racons de Catalunya que ha d'acabar a Barcelona l'11 de setembre amb una gran manifestació. Si l'11 de setembre la concentració de gent a Barcelona és prou important, nosaltres demanarem al govern de Catalunya que iniciï converses amb l'estat espanyol per negociar la secessió. Aquest és el nostre objectiu, ser prou gent, prou persones manifestant-se a Barcelona per poder aconseguir això. Però si no és així, és igual. L'endemà continuarem treballant per aconseguir fer el referèndum, perquè juntament amb els municipis per la independència pretenem l'any 2013 fer un referèndum. L'any 1707 les tropes borbòniques van ocupar la Seu Vella de Lleida. Era el primer punt conquerit a Catalunya. L'ANC ha volgut arrencar des d'aquest indret per aplegar els esforços de totes les assemblees nacionals i estendre el missatge per crear noves assemblees. Ciutadans vinguts de tot el país van concentrar-se als Camps Elisis de Lleida, on van caminar sota crits d'independència fins a la Seu Vella. Hem fet un autocar del Baix Vallès i hem vingut una trentena de persones. Tots els granets de sorra que s'ha fet al anar venint la gent pels pobles i que la gent en parli, crec que ja és el moment que hem d'anar de forma decidida tots junts cap a la independència. I tant, si no ens sortirem. I tant, com sí, ho hem de fer. Hi ha molta gent que ha vingut de Targa? Doncs sí, hem vingut amb caravana, hem passat per tots els pobles de la província de Lleida, per la Nacional 2, i hem anat fent cua. I m'agradaria que els polítics se n'endonessin una mica més de compte, que no va passar fa 2 anys, amb el de l'11 de juliol, que l'any demà fotien el que els donava la gana una altra vegada. Cal anar endavant i fer de més en més. I us convido tots el dia 9 de juliol a la Jonquera, perquè el lema serà esborrem la frontera. Tot està bastant madur. Tothom ja, a part que hi ha un 51% que vol la independència i tal, cada vegada s'anirà apropant més gent. Hi ha hagut un empresari que ens ha comentat que el seu cap de manteniment li va dir: don Agustín, sale muy caro esto de ser espanyol en Catalunya. O sigui, s'està començant a donar persones que pel fet de viure a Catalunya senten una discriminació fiscal i una discriminació econòmica. El Baix Llobregat sempre s'ha sabut que és terreny difícil, és evident, no? Perquè a més és un lloc molt transversal. Històricament els fluxos d'immigració i gent de fora i d'arreu, evidentment això potser dificulta una mica el tema de tindre potser un discurs molt més directe i que arriba molt més a la gent, però jo crec que a poc es va fent, no? I com arreu del país, home, independentistes, al peu del canó i a tot arreu n'hi ha, i el Baix Llobregat n'està ple, esclar. El que cal és fer un exercici
de sobirania, un exercici de gimnàstica sobiranista, mobilitzant-nos i donant suport a l'Assemblea. I es tracta d'accelerar el procés per tal que el dia 11 de setembre tot el poble de Catalunya surti al carrer a dir prou a Espanya i sí a la independència. En una Seu Vella il·luminada es va llegir el manifest de l'acte, després d'una actuació de Meritxell Gené cantant el poeta local Màrius Torres. Moltes cares conegudes van fer un crit en favor de la independència, apel·lant als beneficis de l'estat propi i demanant el suport de ciutadans i governants. Les paraules que ens van moure aleshores, quan el present també era incert, quan l'horitzó era obert. Poble català, posa't a caminar i fins al final! Us animo a que doneu cos i ànima a aquest projecte fins a fer-lo una magnífica realitat. I com diu un jove filòsof, que no me'n recordo el nom, si cada matí ens aixequem ben aviat, i ens posem a treballar plegats, si sabem cohesionar-nos deixant de banda les diferències i apleguem la nostra força amb la de tots per guanyar les dificultats, si ho sabem fer, som imparables. Hem de trobar els arguments adequats perquè aquestes persones facin el pas. Com diem a la Fundació Catalunya Estat, convèncer per vèncer. I ho fem des de l'incomparable marc d'aquesta seu, durant 3 segles, quarter militar borbònic. Hem de recuperar la llibertat que tenen quasi tots els europeus. Hem de fer fora els borbons que són el símbol de la nostra submissió i opressió. Catalunya, encara aquest procés, sabent de l'hostilitat del marc constitucional i de la cultura política espanyola, molt primitives en termes de pluralisme. D'exigir-nos a nosaltres mateixos el deure a l'autodeterminació, el deure a ser lliures. Amics, si som, siguem d'una vegada. Ja no ens alimenten molles, ja volem el pa sencer. Vostra raó es va desfent, la nostra és força creixent. Les molles volen el vent. El meu pare hi va ser presoner entre l'agost i el setembre de 1939. Comprendreu, com segurament molts altres presoners d'aquella època. Comprendreu que per mi és molt especial avui estar aquí. Que el nostre independentisme és integrador, que aquesta és una terra d'acollida, de llibertat, de qui hi viu i hi treballa i se l'estima, i que l'alliberament nacional ens beneficia. Per això aquesta marxa és per treure'ns la marca de l'esclau que fa 300 anys que els espanyols ens han posat a sobre. Aquesta remor que se sent no és de vent. Aquesta remor que se sent no és de paraules. Aquesta remor que se sent no és de pensaments. Per acabar manifestant, i tanmateix la remor persisteix. Qui ni tan sols parla la meva llengua m'ha de venir a dir com i quan l'he de parlar jo i com i fins on l'he d'ensenyar als nostres infants. Josep Guardiola donava suport a la marxa. Moltes altres personalitats del món polític i cultural van adreçar-se al públic, malgrat no poder assistir a l'acte. Víctor Alexandre, Arcadi Oliveres, Toni Albà, Josep Maria Terricabres o Quim Masferrer. Després del discurs final de Carme Forcadell, el grup valencià El Tall va posar-hi la nota musical, dedicant molts dels seus clàssics a la marxa per la independència. Que no hi ha qui pare el pas dels maulets. Que et pegue un saxó, els peixos en l'aigua i els amos al cor. I si no l'empara el nostre senyor, tallarem la cua a Felip de Borbó. El concert de Bonobo va tancar la festa. Així ha arrencat la marxa cap a la independència que portarà actes pràcticament cada dia en totes les assemblees locals de l'ANC. El destí final, la massiva manifestació de l'11 de setembre que ha de permetre una crida unànime en favor de l'estat propi. Un excel·lent resum d'aquest acte que ha estat retransmès per totes les emissores que componen la xarxa de televisions digitals independents de proximitat. Carme, hem vist aquest resum. Podríem fer un balanç, així com a presidenta, quin balanç fas de l'acte de Lleida, del dissabte? Home, molt bé, perquè a més, com recordaràs, feia una calor
Horrible, sí. 38 graus, i la qual cosa vol dir que moltíssima gent van estar allà tot el dia, molts voluntaris i voluntàries, i van pujar d'arreu del Principat, i fins i tot van venir també gent de la Franja, de la Catalunya Nord, del País Valencià, vull dir que va haver gent d'arreu dels països catalans donant suport a aquesta marxa. Nosaltres estem molt contents. Ha marcat l'inici, però això és només l'inici. És a dir, molt bé has dit que nosaltres amb això pretenem iniciar aquesta marxa que pretén fer extensió per tot el país de l'acte que volem fer l'11 de setembre, que aquest acte és el que serà per nosaltres important. Aquest acte l'11 de setembre on pretenem mobilitzar el màxim de persones que puguin compartir amb nosaltres que l'única sortida digna per Catalunya és la independència. Llavors nosaltres pretenem que sota el lema de Catalunya nou estat d'Europa mobilitzar amb moltíssima gent, el màxim de gent possible, perquè pretenem que aquest 11 de setembre marqui un tom, sigui l'inici de la nostra llibertat, en el sentit que ja puguem demanar al govern català que comenci a treballar ja sense cap més transició, sense cap més subterfugi cap a la independència. Sí, comentaves en alguna d'aquestes entrevistes que et van fer el dissabte que l'Assemblea Nacional Catalana el que vol és saltar-se aquesta etapa del pacte fiscal. Bé, clar, nosaltres amb pacte fiscal o sense pacte fiscal continuarem volent la independència, i ara el govern està parlant de transició nacional. Per nosaltres no hi ha transició que valgui, anem directes a la independència perquè creiem que hi ha una majoria social suficient, com han demostrat les últimes enquestes. Primera, per això. Segona, perquè no hi ha cap manera més d'entendre's amb Espanya, perquè no hi ha cap més sortida. La sortida que teníem, que era l'Estatut del 30 de setembre del 2005, el Tribunal Constitucional la va enterrar definitivament. Per tant, ens convertim en una comunitat autònoma més, com Castella-La Manxa, com Extremadura, amb tots els respectes per a aquestes comunitats, però Catalunya no és això, o tenim un estat propi, no hi ha cap més sortida. Aleshores, jo crec que el poble català això ho ha vist molt clar, i em sembla que ara el govern català és qui ha de fer el pas i qui ha de veure. Nosaltres sempre hem dit que si el govern català fa aquest pas i es posa a treballar cap a la independència, nosaltres estarem al darrere, donant-li suport, que això és el que volem. Si no, doncs l'haurem d'estirar. Com a societat civil haurem d'utilitzar mobilitzacions socials, haurem de fer actes de desobediència civil, haurem de fer tot el que calgui per arrossegar el govern a que prengui aquest pas. L'Assemblea Nacional Catalana és evident que té suport, té molt de suport, ho hem vist en l'acte amb diferents persones que hi estan, diguem-ne, adherides d'una manera o altra o que manifesten públicament el seu suport, però per crear aquest corrent de gent que l'11 de setembre pugui omplir els carrers de Barcelona, segurament es necessitarà suport de molta més gent, però també suport d'entitats i fins i tot de partits polítics. Vull dir, això s'està treballant ja? Nosaltres ens agradaria que aquesta manifestació fos unitària per primera vegada en la història, perquè saps que cada 11 de setembre hi ha la manifestació de partits polítics d'uns quants i de les entitats. Sempre n'hi ha dues o tres més bé. Nosaltres intentarem que enguany sigui unitària, que tots els partits polítics i les entitats vagin darrere d'aquest lema, Catalunya, nou estat d'Europa. I evidentment per això hem de parlar amb els partits polítics, que ja hem demanat per parlar amb ells, hem de parlar amb sindicats, hem de parlar amb moltes entitats. És una feina que pretenem fer durant aquest mes de juliol, tot i que moltíssimes entitats i molts partits polítics ja saben perfectament quin és el nostre objectiu, perquè a més no l'hem amagat mai, al contrari, l'hem fet públic. A més estem treballant molt colze a colze amb l'Assemblea de Municipis per la Independència, que com saps també tenen el mateix objectiu que nosaltres, que és a dir, fer aquest referèndum, i per tant nosaltres també comptem amb el suport d'aquesta institució, que precisament dissabte que ve tenen la seva assemblea a Girona. Llavors nosaltres pretenem tenir el suport d'aquests municipis, perquè també un dels objectius de la marxa és aconseguir que cada cop més i més municipis de Catalunya es sumin a l'Associació de Municipis per la Independència. I per tant, amb el seu suport també comptem amb les institucions, evidentment.
De fet, sí, l'Associació de Municipis per la Independència, que compta, em sembla, amb 400, de l'ordre de 470 municipis adherits, i una mica de tots colors, una miqueta en general, diguem-ne, colors polítics, evidentment. Això és un bon auguri, potser, perquè els partits com a tals convoquin aquesta manifestació unitària, potser. Home, com tu molt bé has dit, a l'Associació de Municipis per la Independència hi ha de tots els partits polítics, que això és el bo, exactament igual que a l'Assemblea Nacional Catalana, que tenim gent des d'Unió Democràtica fins a les CUP, per tant nosaltres d'això ens sentim orgullosos. I a l'Associació de Municipis passa exactament el mateix. El que passa que una cosa són els partits polítics i una altra cosa són els municipis, perquè a vegades els alcaldes, amb els alcaldes i els regidors, com a ajuntament poden prendre una decisió que a vegades no comparteix el partit, però està clar que si hi ha moltíssims alcaldes d'un determinat partit polític que estan treballant per això i que un dia pensen convocar un referèndum, doncs és bastant absurd que aquest partit polític no faci el pas, perquè llavors què passa? Els alcaldes van per un costat i el partit polític per un altre. No és així, no és així. El que passa que moltíssimes vegades els alcaldes que estan potser més en contacte amb la gent, amb la vida diària, que veuen els problemes molt més a prop, doncs estan potser molt més sensibles i veuen que realment s'ha de treballar en aquesta línia. I els partits és molt més un engranatge, els costa més, no? I nosaltres pretenem precisament que a través de l'Associació de Municipis puguem sensibilitzar molt més en els partits i al govern català, que en definitiva és qui hauria de fer aquest pas definitiu, però evidentment si aconseguim que 300 o 400 alcaldes convoquin un referèndum per la independència o perquè el poble català pugui decidir si vol continuar vivint en Espanya o si vol ser un estat lliure dins d'Europa, evidentment això sí que tensionarà els partits, que els obligarà a prendre una decisió. I per tant, en aquest moment jo penso que estarem fent un acte molt important ja cap a la independència d'aquest país. Tornem una mica a la marxa. De fet, el 30 de juny l'inici va ser a Lleida, però s'han fet determinats actes, diferents actes en poblacions ja, diguem-ne, fins i tot abans del 30 ja algunes poblacions ja van començar. Si em permets, faré una miqueta de relació. Els nostres companys de realització segurament ja van passant fotografies en les quals apareix, a més de l'acte d'inici, també apareixen diferents actes celebrats en diferents comarques. Per exemple, a la comarca de la Segarra, i això va començar abans del 30, una caravana de cotxes ha anat recorrent els diferents municipis i a cada població es va procedir a la lectura del manifest de la marxa, acompanyat d'actes de cultura popular i tradicional. Des del Bages, per exemple, a Sant Vicent de Castellet, han confeccionat una estelada gegant que recorrerà als municipis de la Catalunya central durant tots els actes que es vagin fent en aquest estiu. El 30 de juny, alguna fotografia segurament ha anat sortint, a Calella de Palafrugell, l'Assemblea Territorial va oferir estelades a les embarcacions perquè les hissessin en la navegació cap a les Illes Formigues. Moltes van iniciar aquesta travessia amb les estelades hissades i ben visibles que es veuen en aquestes fotografies que passem. El 30 de juny, el mateix dia, també a la Cellera de Ter, 125 persones van pujar al cim de Puig de Frou per hissar-hi una estelada. A la comarca de la Selva, el diumenge 1 de juliol, unes 200 persones van fer una ocupació pacífica del castell de Montsoriu per penjar-hi també una estelada. El castell es troba a cavall dels municipis d'Arbúcies i de Sant Feliu de Buixalleu. I també el diumenge 1 de juliol, els crits d'independència es van poder sentir a la desfilada de l'Orgull Gai a Barcelona. Membres de l'Assemblea Nacional Catalana, de la sectorial de l'Assemblea Nacional Catalana, van desfilar-hi amb una pancarta on es podia llegir gais i lesbianes per la independència. Això, Carme, per ser la primera setmana, vull dir, Déu-n'hi-do, vull dir, segur que em deixo algun acte, segurament perquè se'n fan molts i de vegades no tots ens arriben amb detall, no? Però és un bon inici. Sí, bé, hi ha més de 200 actes programats ara ja i molts més que se n'estan programant. Nosaltres pretenem precisament això, que se'n facin a tots els pobles de Catalunya, és a dir, perquè el que pretenem és que el missatge de l'Assemblea arribi a tots els pobles de Catalunya i la millor manera és fent actes festius i lúdics, perquè nosaltres considerem que tenim una ocasió única, és a dir, ara és el millor moment i que ara ho hem de fer. I per tant, pretenem que amb aquests actes que es fan arreu de Catalunya mobilitzar i que tothom pugui veure el que pretenem, perquè
Nosaltres som l'Assemblea Nacional Catalana i la independència de Catalunya ens ha de moure tots, és a dir, és una cosa que hi cabem tots. Aquí ningú no és exclòs i tots hi hem de treballar. I per tant, estem molt contents, com tu has dit, perquè amb aquesta primera setmana, doncs, Déu-n'hi-do, i ara la cosa ja va rodada i cada vegada ja hi ha més gent que estan, més assemblees territorials, perquè en definitiva això ho munten les assemblees territorials de cada poble i cada vegada es faran actes, nosaltres pretenem això. Fins i tot és possible que en algun lloc on no hi hagi assemblea territorial, precisament el fet de muntar un acte de la marxa serveixi per aquesta expansió, no? És que aquesta és la idea, és a dir, nosaltres pretenem, primera, crear assemblees als pobles allà on no n'hi ha i a més també que molts municipis que encara no estan adherits a Municipis per la Independència que s'hi adhereixin, i el fet de llegir aquest manifest, doncs si arribes a aquest poble i aquest poble llegeixes aquest manifest i es poden adherir a aquest manifest, doncs també serà una manera de muntar una assemblea local. Inici a Lleida, un inici, diguem-ne, de caire nacional, final l'11 de setembre, també evidentment de caire nacional, i entremig també hi ha algun acte més també que seria d'aquest caire, no? Sí, nosaltres en principi en tenim programats un el dia 28 de juliol a Miravet, perquè sabeu que a Miravet es va aprovar l'Estatut, l'últim Estatut, i per tant, doncs, això seria, diguem, estem acabant o tanquem definitivament, enterrem l'etapa estatutària i comencem l'etapa nacional. És a dir, és un acte simbòlic, final d'etapa estatutària, inici de l'etapa nacional o estatal. Aquest és el 25 de juliol. 28 de juliol. 28 de juliol. 28 de juliol, Miravet, un acte simbòlic. Després, el 19 d'agost, fem un acte transfronterer, que es farà a la Jonquera. Llavors, amb la idea aquesta dels companys de Catalunya Nord, que saps que Catalunya Nord va ser regalada a França pels reis espanyols al Tractat dels Pirineus a conseqüència d'una derrota militar. Però, clar, nosaltres considerem que, com a mínim, són germans i, a més, parlem la mateixa llengua. Per tant, nosaltres fem un acte simbòlic transfronterer. I després també, el dia 25 d'agost, fem un acte per nosaltres molt, molt important a Montserrat, perquè sabeu que Montserrat és un símbol molt important per Catalunya. I per tant també fem un acte a Montserrat. I després hi ha, aquests són actes nacionals, i després molts i molts actes locals, i després hi ha l'acte de l'11 de setembre. Tot amb aquest camí per confluir l'11 de setembre a Barcelona. Bé, de tots aquests actes mirarem d'anar informant en aquests programes setmanals que fem. Quin missatge podríem donar a la gent que ens està veient perquè s'engresqui de cara a això de la marxa? Bé, el missatge em sembla que és si vosaltres creieu que l'única sortida digna per Catalunya és la independència, igual que nosaltres, participeu en la marxa. Participeu en la marxa perquè ara és el moment. Per primera vegada, des de fa 300 anys, tenim les condicions socials, històriques i polítiques per aconseguir la independència. I el missatge és, només depèn de nosaltres. Si ho volem i ho volem prou, l'aconseguirem. Ara és el moment. És un missatge ja contundent i, per tant, és el moment de posar-se, diguem-ne, de posar-se a caminar. Gràcies, Carme, per haver estat aquests minuts amb nosaltres i haver-nos explicat una miqueta tot el que hi ha previst i aquest balanç que hem fet de la marxa de l'inici de la marxa a Lleida. Nosaltres hem intentat muntar una miqueta, una petita agenda amb els actes, diguem-ne, previstos, els actes que coneixem i que estan previstos, diguem-ne, per aquesta setmana, des d'avui fins al diumenge o dilluns de la setmana que ve. Us deixem amb aquesta agenda, mireu-vos-la bé per si us cau a prop que hi pugueu participar i, com sempre, ja ho sabeu, posem-nos en marxa.
Gràcies.